Què tal? S'acaba aquest any 2024 i com cada any faré un petit resum de com va anar tot l'any a mi personalment, Jacint Casademont, amb les seves coses bones i les seves coses dolentes. No us sentireu identificats perquè és la meva vida, però bé, jo us ho explico. Abans de començar a detallar concretament què m'ha passat al llarg de l'any, el que s'ha de dir és que vaig començar l'any amb problemes personals, com ja ho sabeu, i que bé, tot i que el meu any professional en general diria que ha sigut molt bo, per la part més personal sí que ha sigut un any dur que va començar bastant malament i que a poc s'ha anat encausant tot plegat, però que va començar una mica malament. Del primer que parlaré és del moment en què estic, del que fa que sigui un assalariat, o sigui que soc una persona que treballa per a altres persones, per a una empresa, i això ja va començar l'any passat i aquest any ha sigut una mica més d'assentament. Total, que estic treballant a Abacus, concretament soc el cap de la botiga de Figueres d'Abacus i he de dir que és una feina que no m'esperava tornar a treballar a Abacus i que m'ha portat una alegria bastant important, perquè el cert és que m'ho estic passant molt i molt bé i la botiga, tot i que té els seus problemes, com totes les botigues, m'ho estic passant molt bé perquè tinc bastanta llibertat per fer coses i alhora tinc unes pautes a les quals seguir que també m'ajuda a tirar endavant el dia a dia. Però aquesta feina el que m'agradaria destacar és intentar dirigir un equip de persones, no és que ho intenti, ho estic fent, i intentar que tothom se senti recompensat, s'ho passi bé i alhora surtin els números, que no és una cosa gens fàcil, que no hi estic tan acostumat, però que veig que més o menys ens estem en sortint, tenim un camí que he marcat i que a poc ens anem acostant a les metes que jo m'havia proposat de bon principi. I a banda de tenir un equip amb el qual em sento molt a gust, també voldria comentar un altre apartat, que és l'apartat aquest que us comentava abans de tenir més llibertat. En què faig referència a això? Per exemple, que tinc llibertat per intentar fer coses a la botiga, i quan dic coses vull dir des de tallers, presentacions, actes de tot tipus, relacionar-me amb altres entitats de la ciutat, o sigui que la botiga no sigui simplement una botiga on te compres llibres, joguines i a més, sinó que també sigui una part, no diré fonamental de moment, però sí una part important de la ciutat de Figueres pel que fa a la cultura. Perquè us feu una idea, he aconseguit que vinguessin gent bastant important a presentar els seus llibres aquí a la nostra botiga, la de Figueres, com per exemple un dels llibres que s'ha parlat més aquest final d'any, que és en Damià Verdera, Incompetències bàsiques. S'ha passat per aquí, s'ha passat Clàudia Pujol, s'ha passat en Iago Garcia, s'ha passat en Verdalet, Tura Soler. S'ha passat infinitat de persones, d'autors, que em semblaven interessants i que han vingut aquí i que han pogut explicar el seu llibre. La gent també ha assistit, o sigui que estic molt content perquè les presentacions eren aquelles coses que potser a la botiga li feia falta i no s'havia fet últimament, i ja hem agafat un ritme bastant bo, que cada mes normalment acaba caient mínim una presentació, si no més. I més enllà de simples presentacions, també hem començat un podcast que a poc es va tirant endavant. També hem fet tallers de tot tipus, intentant buscar temàtiques particulars i altres coses d'aquestes, que això també m'omple d'orgull, perquè són coses que els treballadors ens sentim realitzats, perquè són idees nostres que tiren endavant i que la gent de fora ve i les comparteix amb nosaltres, i fa que tothom se senti més animat i som una cosa una mica diferencial. No som la típica botiga de barri que simplement ven llibres, com he dit abans, sinó que som alguna cosa més, i això crec que feia falta. Però aquest any, a banda de ser assalariat, també he sigut autònom per primer cop a la meva vida i de moment estem sobrevisquent. Com ja sabeu tots, i aquí ve una història d'aquelles maques de superació i de més, ja l'any passat, finals de l'any passat, me va contactar TV3, concretament en Marc Mateu, que tenia una idea per fer un programa i comptava amb mi per tirar endavant aquest programa. No és la primera vegada que em tantejaven per intentar fer una cosa, però aquesta vegada semblava que ja sí que anava força en sèrio. Aquest programa era un programa cultural pensat per la plataforma i que també es veuria a TV3. I era agafar diferent gent de tot tipus per parlar de la cultura des de tots els punts de vista o tots els vessants diferents.
I a mi tenia molt clar que volien que fos una mica qui portés la part més pop, més popular de la cultura. Quan la cosa ja es va anar assentant, ja semblava que tirava tot endavant el projecte, va arribar el moment que en Marc Mateu, i junt amb el seu equip, van venir a casa meva i van començar a mirar si es podia gravar des d'aquí, quins materials necessitava i de més, i això va fer que veiés com funciona la tele i veiés que no tot és només gravar coses a plató tocades i posades, sinó que també em va ajudar a una altra part que crec que és molt important aquest any, que és una mica el Power Up o Level Up, que és la millora tècnica que heu vist en tot el que faig. Actualment tinc un equip que és bastant professional, des del micro, a les càmeres, a tot el que estic fent, ja que per TV3 tenia unes necessitats que havia de cobrir de qualitat i aquesta mateixa qualitat ja l'estic utilitzant per fer el meu propi producte. Això fa que tot hagi pujat una mica. I a partir d'aquí, doncs bé, ja ho sabeu, al final em sembla que va ser cap a abril... Sí, cap a abril, em sembla que va ser, abril-maig, doncs es va estrenar per fi el programa Nervi, on jo participo. Vosaltres no us entereu segurament d'aquestes coses, però ja portem 2 temporades. En principi, la tercera que comença ja aquest nou any 2025, que jo també hi seré. Si tot va bé, De moment m'han dit que segueixen comptant amb mi i en principi jo vull seguir amb ells, o sigui que en principi allà estaré. I què és això que faig a Nervi? Doncs tinc secció pròpia, una cosa que mai m'havia pensat que em passaria dins el món de la tele, però he començat participant en un programa no com un reporter de carrer, que sol ser lo típic, o apareixent puntualment per anar testejant, no, des de bon principi tinc la meva pròpia secció, en solitari, on te faig una recomanació cultural. A partir d'aquesta recomanació cultural en trec 5 punts, que crec que són interessants, i un plus, un extra d'una altra cosa semblant que també podria cridar l'atenció a la persona que li hagi agradat aquella recomanació. He parlat de Tortugues Ninja, he parlat de Blackwater, he parlat de Locomia, he parlat d'infinitat de coses i el bo és que he tingut la llibertat absoluta per fer-ho com he volgut. Sí que al principi em van donar unes directrius, ha sigut assaig i error constant, però ben aviat ja vaig començar a notar el que volia fer i ells em van saber guiar bastant bé i he acabat fent, ja us dic, el que he volgut fins a cert punt. Això sí, no és fàcil, perquè penseu que heu de triar temes, heu d'escriure el guió, heu de gravar-ho, heu d'editar-ho i ho heu d'enviar ja tot ben servit. I tot i així, tot i que passeu infinitat d'hores, perquè són moltes hores per tants pocs minuts, després et demanen unes correccions perquè això no sé què, però el millor de tot és que estic aprenent moltes coses de muntatge que fins ara no havia tocat potser tan professionalment i ara ho estic fent i m'hi estic sentint bastant còmode. És cansat, és feixuc, són moltes hores per fer un vídeo molt petit, ja us dic, però tot i això crec que n'estic traient coses bones. Exactament, ara em sembla que porto 14 vídeos fets pel programa Nervi i tinc una notícia que bé, alguns ja sabeu perquè s'ha fet públic, però també m'agradaria comentar-ho, ja que aquest 2025 sortirà una tertúlia on jo vaig participar i on vaig ser convidat. Ja sabeu que dins de Nervi també hi ha els programes Els Replicants i 3 vides, doncs els replicants em van demanar, sisplau, si volia anar a participar a la seva tertúlia i vaig anar a Barcelona, no diré on concretament, a gravar aquesta tertúlia amb Mariona i de més convidats que van venir i m'ho vaig passar molt bé, la veritat. Parlarem dels clons, o sigui que és un tema que dona bastant de sí, i ja ho veureu, pròximament ja estaré fent això. O sigui que ja veieu, tinc una part que és la meva feina del dia a dia, de salariat, i després també sóc autònom per fer això a TV3. Clar, si ets autònom, no només has de fer aquestes coses, has de fer moltes altres coses, com per exemple el Ceba Negra, que ja sabeu que cada any, pel març, se celebra el Ceba Negra. Doncs bé, jo aquest any, aquesta última edició, com he comentat ja al principi, per temes personals, familiars, no vaig poder estar tan a sobre les últimes setmanes per acabar de rematar-ho tot plegat. Em va saber greu, però bé, la vida és com és, passen coses, no pots controlar i no vaig poder estar potser tan al damunt com altres anys. Tot i això va sortir l'edició, m'ho vaig passar prou bé, tot i el que passava al meu voltant ho vaig poder gaudir suficient, com a mínim,
I res, i esperem que aquest any que ve, en principi, també passarà, també hi haurà Ceba Negra, tornem a tenir una altra edició. És cert que hi haurà petits canvis, ja ho veureu tot plegat, però bé, no us preocupeu que el Ceba Negra en principi torna a ser-hi per aquest 2025 ja amb la seva 4ª edició. Una altra cosa que he repetit és el Giro Còmic, que també hi he participat aquest any i, com sempre, m'ho he passat molt bé. També hi ha hagut petits canvis al Giro Còmic, que no depenien tant de mi, sinó que era des de dalt que venien imposats aquests canvis, però tot i això m'ho vaig passar molt i molt bé i ja és una mica, entre cometes, casa meva, un lloc on conec amb molts autors. Ja sabeu que si t'agrada el món del còmic i et conviden allà i els pots entrevistar, doncs t'ho passes superbé. Aquest any ha vingut en La Roca, que ja hi tinc confiança perquè just havia vingut el Ceba Negra, Jordi Lafebre, és que infinitat de noms que dius, ostres, tens molta sort de poder estar al Giro Còmic passant-ho bé, fent el que t'agrada, parlant de còmics, amb gent que són autors de renom. A més, molt ben acompanyat amb l'equip de realitzadors, també la meva germana, darrere l'escenari. Una experiència que cada any, ja us dic, m'ho passo molt i molt bé, sembla que a la gent li agrada i ho estem gaudint moltíssim. I parlant d'esdeveniments així grossos i de més, no em puc oblidar d'un esdeveniment que és el segon any que hi participo, tot i que el primer any vaig fer una cosa completament diferent, que és l'Acústica de Figueres, el festival, ja coneixeu tots, de música, al carrer, gratuït. Doncs bé, l'any passat hi vaig participar fent un podcast i aquest any vam tenir problemes d'agenda i em van oferir fer una altra cosa per aquesta edició. El que passa és que el temps ens va tirar al damunt i del que volíem fer el que vam fer va ser bastant diferent. Però bé, vaig estar a l'Acústica gravant un reportatge junt amb en Xavi Gorro, que al final no es va poder penjar el vídeo per diferents problemes, però que, si tot va bé, de cara a la nova edició, aquest vídeo s'utilitzarà perquè ho pugueu veure tots, com és una mica l'acústica pel darrere, l'altra cara de l'acústica, la cara B, podríem dir. La veritat, el vídeo va quedar prou bé, em va agradar bastant i jo crec que també us ho passareu bastant bé quan el pugueu veure. I també, ja més cap a acabar l'any, hi ha una altra cosa que ha passat, que va ser que des de l'Ajuntament em van convidar a presentar un esdeveniment, que és la presentació del carnet jove de Figueres, on va participar l'alcalde Jordi Masquef, Pere Montserrat, que és el regidor de Jovent i Esports, i que em va fer bastanta il·lusió perquè era un acte de petit format, que em van donar també carta blanca i m'ho vaig passar de puta mare fent allò una mica el gilipolles, que també és el que em dedico a fer. Ara hem parlat ja de feina per dues bandes, que és assalariat, com a autònom. Ara em tocaria parlar del que faig per hobby, que són coses com aquestes, vídeos, perquè cada vegada més, amb totes les facilitats tècniques que tinc, doncs m'ho estic passant molt bé gravant vídeos. Això sí, aquest any tenia bastant clar una cosa, que els meus vídeos havien de canviar, havien de pujar de nivell. Em sembla que jo porto quasi 10 anys fent vídeos i, com us dic, tenia això, les ganes d'intentar fer coses noves. Molta gent al meu voltant fa vídeos, molta gent és, com vulgueu dir-ne, creador de contingut, influencer, és igual com li digueu. Jo tinc una edat que ja no seré una gran estrella d'aquestes d'internet, això ho tinc claríssim, se m'ha passat l'arròs, no passarà mai això. Però el que sí notava és que molta gent s'havia acomodat en això, la creació de continguts, i ja simplement es feien les coses per inèrcia. I tenia ganes de demostrar que jo ara que treballo per dues vies diferents i tinc el poder monetari per poder fer cosetes, doncs que volia això, pujar de nivell i fer vídeos que potser estiguessin una mica millor, demostrar que en català o des d'una forma molt independent des de casa teva pots arribar a fer coses que estiguin bastant xules i que competeixin amb tots els mercats, tant l'espanyol com l'anglès com el que sigui. O sigui que per una part he fet els vídeos des de casa amb bastanta més qualitat, potser una mica més treballats, també tenen millors miniatures i de més. I per altra banda, el que també tenia bastant clar, el que volia fer era fer vídeos per encàrrec, podríem dir. Què vull dir vídeos per encàrrec? En resum, els blogs que heu vist tots, que és això d'agafar i fer vídeos, però amb un càmera i un editor, que m'ajuden a tirar endavant aquests vídeos. No simplement jo gravar i ja està, sinó tenir una persona professional que m'acompanyés a l'hora de fer uns vídeos perquè quedessin
al màxim de bé possible. I per aquí han passat diverses persones, en Jordi Galderic, també m'ha fotut un cop de mà en Pitu González, però últimament amb qui estic treballant molt és amb en Nazem, que és un noi que he conegut, que és estudiant d'audiovisuals i que ara es dedica professionalment al món del vídeo i que, bé, és la meva persona de confiança en qui estic gravant tots els meus vídeos de carrer, podríem dir, últimament. Fer que aquests vídeos puguin competir en qualsevol altre vídeo, sigui en català, en castellà, en anglès o m'és igual, però que tinguin bona qualitat. És un dels meus objectius i de moment estic molt content. El del cementiri ha sigut tot un bombazo, junt amb en Narcís Bardalet, m'ho he passat molt bé amb el del Girocòmic, amb el del Firafan, el Saló del Manga, i res, dintre de res ja veureu els meus vídeos que també crec que us agradaran bastant, que ja els tinc planejats. Però clar, com veieu, assalariat, autònom, faig coses per hobby, tinc una família, això ha comportat certes coses i és que he hagut de deixar de fer certes coses. Aquest any quasi no hi ha hagut directes. Sé que molta gent s'ha sentit una mica decepcionada, però no m'ha donat la vida per fer tants directes com hauria volgut. Sí que he fet uns quants directes, una sèrie en concret que ha sigut junt amb la Laia Vilaseca, que vam fer un repàs episodi per episodi de Thor. Vam fer Enigmes pendents, doncs comentant Thor. Que he de dir que va ser un pelotazo impressionant, va funcionar super mega bé i n'estic molt i molt content de com va anar tot plegat. Jo sé que la Laia s'ho va passar molt bé i les crítiques que he rebut és que tothom supercontent, superemocionat del que vam fer. I segurament ja us vaig dir que amb la Laia intentarem fer més coses plegats perquè veig que m'hi porto molt bé, a la gent li agrada i segur que acabarem fent més coses. I s'ha de dir que en Xavi no hi va participar perquè per problemes d'agenda no va poder participar, però amb en Xavi Gorro també he fet coses. Junt amb el Francesc, el Pànic a la ciutat d'aquest estiu, de les que eren societats secretes, que també va funcionar molt i molt bé, com cada any, estic molt content, que és la versió estiuenca de la nit més fosca i ha funcionat una altra vegada, no m'ho explico. Bé, m'ho explico, i en Francesc, com que fa les coses bé, després els altres sembla que fem les coses bé, però tot és culpa seva. I això també ho he de dir, jo he deixat bastant de banda el tema podcast, també per tema de temps. No és que no vulgui fer més coses, sinó que els dies tenen 24 hores, i tenir dues feines, més una família, més hobbies, tens que acabar retallant per alguna banda. I és per això que fins i tot he provat nous formats, com per exemple el podcast que estic fent ara, que és Fem Feina, que és gravant-me mentre faig coses a casa que s'han de fer peti qui peti, doncs, com que tinc les mans ocupades, em penjo un micro i vaig gravant. I això és el Fem Feina, que és el nou format aquest que he tret, que fa que sigui més o menys fàcil de fer i que el puguin tirar endavant sense gaires problemes. I jo diria que més o menys, ja ho he explicat tot. No hi ha gaire cosa més que pugui dir, escolta, això m'ho he deixat, no ho sé, diria que no. Com veieu, estic content, un any de canvi, amb un setup nou perquè he canviat de vivenda. Encara m'hi estic adaptant, la veritat, encara hi ha coses que no m'hi acabo de sentir a gust, però temps al temps, i m'hi acabaré trobant a gust. I que molts canvis en un sol any. No ha sigut fàcil aquest any, ha sigut un any que per una banda ha sigut molt complicat, però per l'altra banda m'ho he passat molt i molt bé i estic en una situació que no m'esperava estar fa un any enrere. Professionalment estic molt content, molt orgullós de tota la tasca que he fet i que suposo que seguiré fent aquest any. I he conegut gent meravellosa, m'ho he passat molt i molt bé i ha valgut bastant la pena potser totes les hores que hi he invertit d'esforç, no només aquest últim any, sinó tots els anys anteriors. Porto molts anys picant pedra i ara per fi em sento a gust amb el que faig a les meves feines i amb el que faig com a hobby. Perquè m'ho estic passant bé, em dona un rèdit econòmic i això, vulguis que no, et dona una seguretat i una base per poder construir molt sòlida que m'està ajudant ja us dic, fer complir somnis, que eren els vídeos aquests que us dic dels videoblogs de carrer, ben editats, ben fets, tenir una feina dins de la corpo i sentir-me valorat, estimat i que la gent s'ho mira, em sembla increïble. I després treballar a una botiga com és Abacus, que també ajudem a molta gent
i que la gent et digui que la botiga està millorant i que li venen ganes de venir a comprar, doncs també et sents bastant recompensat i estimat. Res més, espero que hagueu tingut un any igual o millor que el meu i ens veiem dintre de res, perquè dintre de res ja teniu un nou vídeo i no us puc dir més. Pues ja veureu que flipareu perquè valdrà molt, molt la pena, d'acord? Porteu-vos molt i molt bé i ens veiem ben aviat. Adéu-siau!